La documentació publicada sobre els cossiers de l'Aró acredita la seva presència al poble des de fa almenys 4 segles. Prohibits durant els anys del franquisme, no va ser fins al 1990 que l'Ajuntament de l'Aró edità el llibre Els cossiers de l'Aró, escrit per Francesc Vallcaneres, que va fer ressorgir el record dels cossiers. 2 anys més tard, el 1992, el poble de l'Aró, després de molts esforços, va revifar els seus cossiers amb els seus valls i els vestits totalment reconstruïts. És a partir d'aquesta recuperació que avui en dia, en el poble de l'Aró, es continua mantenint aquesta tradició, amb uns cossiers que mantenen pràcticament les mateixes característiques que els cossiers antics, 30 anys després de la seva recuperació.